Bona tarda a tothom. A la porta de l'hospital, jo soc el Villero, però a la porta de l'hospital m'han soltat un llibre. M'han dit, presenta tu l'obra de teatre. Per això, el nom del Centre de Dia de Cerebral Ateneu, tinc l'honor de presentar-vos a la seva companyia de teatre, Gent Divergent. Jo ho recordo. Quines caretes fan. Tots han passat per així, tots i totes han passat per així tots. I perquè veieu que encara tenim cara per vindre a donar pel sang. Bueno, amb permís de tots, anem a començar. Gràcies. Porteu una estaca. Apunteu a l'1. 1, 2 i 3. Ara!
ferit, m'han deixat fer, maleït amb el teu. M'han deixat fer. Maleït, ai. Germanes, ajudeu-me. Què et passa, Polivet? Què et fa mal? Què et provoca aquest crim aquí, per la teua boca? Ha sigut ningú. M'ha ferit, ningú m'ha enganyat, ningú m'ha deixat fer. No ha sigut ningú. Pues ningú t'ha ferit i ningú t'ha deixat fer. Què passa, doncs? Et curen tot quasi bé i deixen dormir. Fugir de la família, Gana. Tinc família per això. Pensem que des de dins d'un ramat no es pot canviar res, però de vegades qualsevol ningú pot fer que tot canvi per sempre. Escolta, Ciclo, qui sàpigues que va ser jo, Odisseo, rei d'Ítaca, en ningú que va deixar ser. Odisseo! Atapanyaré. Cállate! ¡Hostia! Atapanyaré. El pare perseguidor castiga durament a Odisseu, la seva feronia. Castiga a que no pugui arribar mai a la seva illa. I si el seu destí és arribar, que arribi tard, molt tard, i sol, tot sol. La soberbia i l'orgull, indesitjables polissons, que fan naufragar hasta el més intrèpids navegants. El vent, la nit i el mar els van portar fins a l'illa on mora la nimfa Circe. Circe era una fetillera. Oferia pocions màgiques que feien oblidar a qui bevia i després, amb una vareta, els convertia en animals. Així, mentre que Odisseu es va quedar en el vaixell, els seus companys van caure en els embruixos de Circe i aquesta els va convertir en porcs. Quina bona hora vam arribar a la illa de la nimfa Circe. Ens va oferir el seu elixir i ara han sigut víctimes de la seva seducció i de la seva mala llet. I com no rendir-se a la seva seducció en ese cop? Quines cames, quines mamelles, és que me refregaria en ella, hòstia. Calla, por. Por tu! Jo? Tu, borrillo. Jo per què? Que no t'has vist vestit? Por. Claro! Por, hòstia, por! Dos porcs, quina desgràcia. Vamos a ver cómo también. La nimfa, que fogosa. ¿Y qué será la fortuna? Recordé el timbre de saber y uns mantenéis. Odisseu! Hola, xics, i aquests cabells? Com que aquests cabells? Que la Circe nos ha convertit en porcs i mentre tu te revoltaves al seu llit, nosaltres ens revoltem en aquesta porquera. Circe, com no seu estat normal? Ella no está normal. Allí el control realmente. No es previsible el cabal amadare. Abans de citar-nos, em vas prometre que es tornaréis al seu estat anterior. Per favor, Circe. ¿Sabe? Habla palabra, ni nada de por, ni pota de cabra. ¿Y este es algo? Sí. ¿Para su verdad? I ara deixen marxar per poder tornar a la nostra llar. ¿Sabe? Pero ahora de visitar, dale. La morada del amor. Allí busca tirarse. Llorar
Odisseu va marxar a Hades, allí on mai arriba la llum del sol, on regna la foscor i només són per rebuts aquells que ja són morts. A poc a poc, arrossegant els peus, van anar apareixent les ànimes en peu. Gràcies, el vident sec, dis-me, què he de fer per tornar a casa? Odisseu, vine pa aquí que te veig molt negre. O sigui, no te ho està ficant difícil, Estàs molt malament per tornar a casa. A veure, mirarem en esta bola que me l'ha comprat del Wallapop. Ara, la wifi sempre està enxufada. La wifi, aquí diuen que està mort. Una merda, tots se cansen a l'Instagram. I la bola no va, el Wallapop és una merda. Toca la maralla que tornarem a l'antic. Això dirà el teu destí. I el després dels teus homes. Ui, el Déu sol. Està cabrejat perquè els teus homes volen menjar de les teves vaques. I està tremolat el rei. A veure, si se mengen les vaques, moriran tots agarrotades. Correran tots des del primer fins a l'últim. No sé, no acabarà ningú. A veure, i mentre la teua dona Penèlope està sola a la illa, que quan passa més d'un any que no està el rei, el seu lloc té que ocupar un altre. I té a 6 pretendents que se la volen passar per la pedra. L'art d'espada, este és el símbol de la lluita de la guerra. Això significa que tindràs que lluitar en els 6 pretendents i desfer-te d'ells, perquè no te portes la dona. I una vegada això acabat, tornaràs a ser rei a tot el rest de la teva vida i reinaràs al voltant de la teva dona Penèlope. Bueno, ja està bé. Són 60 euros. Un euro. Sé que tinc que pagar l'arrendament, la llum, la wifi, tinc que pagar tot. Però això no puc. La música de gaire de l'algo va per la tapalla. Aquiles, el gran guerrer, el heroi de Troia. Eres venerat per tots, el teu record està sempre viu. Es parlen meravelles de les teves gestes i els infants somien en seguir el teu exemple. Això, de què me serveix ara? Odisseu, quan estàs mort, no importa gens la glòria. Mira, la canviaria tota per viure la vida d'un pobre llaurador, sense haver de demostrar res i sense veure'm obligat a fer allò que no vull fer. Que absurd perseguir la glòria. Tota la glòria per un instant de vida, per un batec del cor, per respirar l'aire net i sentir la brisa del vent i la llum del sol. I tot això per tota la glòria del món.
falta dotxes en el cap. En qualsevol cas, ha patit un tant cerebral i el van tindre que auxiliar per a salvar-lo. Tu no has escoltat les sirenes? No sentim res. Sol passar. La gent no se'n s'assabenta de res. Hi ha molt de soroll en l'ambient i per certes coses solen tindre les orelles un poc ataponades. Un poc més no ho compta. Va estar a Tremont per uns minuts, més mort que viu. Per sort, l'ha sobreviscut, per a contar ara la seva odissea. Escolta, molts altres no tenen tanta fortuna. I ara dic, remeu i agarreu-vos fort que s'aproxima una forta tempesta. Arrieu que espere! Fins a arribar a l'illa del Rei Sol, que per cert està ple de vaques pasturant. Que entren les vaques! I els mariners, quan es van veure rodejar per les vaques, primer es van assustar. Ei, assusteu-vos, no? I després se'n van recordar de la fam que tenien. Ei, que feu i van decidir menjar-se les vaques. A Perelle! A Perelle! Como tú hablas de baño, no nada. No voy a reír. Les vaques es van ficar valentes i el van tindre que torejar per a no ser embestits. Per sort, un dels mariners portava uns calçotets rojos. Ei, Besoret, treu les calçotets al xino. Vinga, Besoret, vale. Jo no te la llevo. A part que no són meus. Ja és xino. Te la llevo tu, no són meus. Xino, que no tenim tot el dia. Hòstia. Vinga, passa. Este narrador me está comprando. Acá no hay una narradora, habrá más plana. És veritat, i per fora Homer. Ei, que la narradora no s'ho perquè és una dona, Qui diu que Homer no farà una dona? Encara que Homer fora un home, qui diu que no li va contar a la abuela? Que les abuelas son les que contento que el cuento. Ah, és veritat, l'abuela, la narradora és l'abuela d'Homer. ¡Prou! ¡Ya está! ¡Que no se os podéis
mariners no tindran millor sort. Home, coronel, no facis això. Ei, que jo no faig res, Això són decisions que venen de dalt. A més, és culpa vostra. Si vos comportaren com cal, però és que fiqueu dels nervis al mateix Zeus. Fora, eixiu! Xics? Ei, que ja sé quina illa és aquesta. L'illa del Déu Sol. Sobretot, no em llamen a les vaques. On s'hauran ficat? Què és això? Però, què heu fet, insensats? No! Vos heu fotut! Estem condenats! El fill del cel va arribar a les costes d'Ítaca i allí l'esperava Penèlope, la dolça muller cobejada per tants pretenents. Ella, sempre fidel, va prometre que en acabar el teler que tenia entre mans es casaria amb un nou marit. Però cada dia el treixia i a la nit el tornava a desteixir. Sempre a l'espera del seu estimat Odisseu. Sempre esperant i desesperant. O no? Bé, almenys això és el que sempre ens han contat. ¿Qué te debo tener?
seu facultat, que sempre l'ha perdonat i que l'ha perdonat. I jo vaig esto, no? Antes de eso, la pedra, igualmente no sabe. Però Penélope, estimada, que no t'alegres de veure? Doncs Penélope! Dóna gràcies als déus que han sigut benevolents en tu. Encara estàs a temps de reflexionar sobre els teus actes, aprendre dels teus encerts i de les teves errades. Tens raó. Si he tornat a casa, ha sigut sobretot per Atenea, deessa de la saviesa i les llars, la meva protectora. En el seu honor construiré un Ateneu, una Ítaca comú on aquelles persones que visquin Odissees es puguin sentir ben ateses i estimades.